Fa unes setmanes que la fesomia del carrer Gran de Call d'Atenes ha canviat. Queda lluny del que era fins fa al voltant d'un any i mig, quan es va tallar el trànsit per la reforma. Des d'aquest dilluns hi tornen a passar vehicles. És una reforma important, que Call d'Atenes ha canviat moltíssim. De passar a tenir una carretera que passava pel mig del poble, doncs ara tenim una zona de vianants oberta, que home, pensem que potencia molt el que és el benestar de les persones, del comerç i d'anar a passeig, no? Que és una mica això del benestar, no? La circulació ara es fa només en un sol sentit, de Vic en direcció Sant Julià. Aquest canvi també serveix per pacificar la zona on hi ha activitat comercial perquè s'hi pugui passejar més fàcilment. El trànsit, però, ja va millorar quan es va fer la variant. Ja es va guanyar bastant amb el tema del trànsit de camions pesats, que abans passaven doncs, camions per aquí de mataderos bueno, era un continu de camions. Ja es va guanyar molt amb el tema de la variant, però ara el que hem intentat doncs, és que sigui això, no? Un poble que estigui pacificat, que la gent pugui anar a passeig, que es pugui sentar aquí als bancs. I precisament pel fet de ser una zona d'activitat comercial i haver estat tallada durant més de 17 mesos per les obres, ha provocat malestar entre alguns comerciants. Consideren que tot plegat els ha perjudicat i que en alguns casos la facturació s'ha reduït entre el 50 i el 60%. L'alcalde, però, treu ferro a les crítiques. És normal. Ha sigut un any i mig d'obres. Dintre de tots els impediments que hi ha hagut amb els comerços, sempre s'ha procurat de tenir tots els accessos oberts a les botigues per càrrega i descàrrega, vull dir que minimitzant una mica tot el tema de l'obra. No? La via s'ha reobert al trànsit, però els diumenges, coincidint amb el mercat setmanal, continuarà sent només per a vianants. Des que hi ha el carrer tancat hi ha molta demanda de molta gent que ens demana que el carrer sigui definitivament tancat, que per passejar només, però bueno, de moment començarem amb els diumenges, que a més hi ha molt vianant que passeja per aquí, va als comerços que estan oberts i aprofitant el mercat i la fira d'artesania que es fa cada primer diumenge de mes, també per potenciar una mica tot aquest tema. El cost de les obres, en què s'inclou la millora dels serveis, l'enllumenat o el clavegueram, ha superat els 2,2 milions d'euros. El 10% l'han pagat els veïns. El consistori n'ha finançat 1,4 milions, la Diputació uns 800.000 euros i l'Ajuntament de Vic n'ha assumit la part del tram que està dins del seu terme municipal.